Molt bona vesprada. Nosaltres som Paula i Berta, i I això és Un cabàs d'històries. Ramones i uns amics de Barcelona, tirants i carmesines, gegants del romaní. I ara va de bo, vaig a Penyagolosa, se sent la veu del tro, farem saó. Avui presentem el tercer episodi de la roda de programes enregistrats en directe i que formaran part de la segona temporada d'Un cabàs d'històries. Aquest programa, concretament, l'estem enregistrant a Sant Vicent del Raspeig, a la Universitat d'Alacant, dins de la quarta edició de les Jornades Primavera Musical organitzades pel Servei de Llengües de la UA. Abans de començar, volíem deixar clar que la dinàmica d'aquest programa serà molt diferent a tota aquella que hem fet en els programes anteriors. I és que realment, aprofitant les cançons que escoltem habitualment i la saviesa i la bona voluntat de David, que ens ha ajudat moltíssim a preparar aquest programa, vos presentem el que segurament siga l'episodi més musical d'Un cabàs d'històries. I és que les cançons que reproduirem, com la que acabeu de sentir o escoltar, són les que ens donaran peu a parlar dels personatges de l'imaginari popular. D'alguns vells coneguts del programa, però d'altres completament nous. Recordeu que a la primera temporada ja vam obrir una llista de Spotify amb diverses cançons que ens servien com a cloenda de cada episodi. I tot i que aquesta pràctica ja ens ha quedat en desús, totes les cançons que eixiran avui a aquest episodi les podreu trobar recopilades a aquesta llista. I com ja és habitual als nostres programes, i avui, des d'Ontinyent, ens hem portat una persona perquè ens ajuda a fer la faena. Ella és Almudena Francés, rondallaire i contacontes, que va publicar el llibre de l'home del sac fa ben poc. I nosaltres, des que vam començar aquest programa, sempre tenim una màxima que repetim, i és que si Almudena no existira, haurien d'inventar-la, perquè les seues sessions són impressionants, no sé si l'heu sentit alguna vegada. Ella conta llegendes i les seues contaralles són capaces de bocabadar majors i xiquets, ara ho veureu. I des del primer moment que obri la boca és capaç de fer-nos arribar a un altre món completament diferent, no sé, és màgica. I amb aquesta presentació ja podem dir, hola Almudena, com estàs? Pues... Estic emocionada i atabalada a la vegada, amb tanta floreta, carai. Estic molt contenta de que m'hàgiu convidat. De fet, crec que si no m'haguéreu convidat, un dia hauria caigut al vostre programa igualment. Haguerem vingut a visitar-nos. Sí, m'haguera colat d'alguna manera, segur. Ara sí, entrem en matèria. La cançó que ha sonat és la coneguda Farem saó de la gossa sorda, la qual fa un llarg recorregut entre els diferents personatges del nostre imaginari, com poden ser el tio Pep, que se'n va muro, que va aparèixer arreplegat per primera vegada al recull Els pobles valencians que parlen els uns dels altres de Sanchis Guarner, o el Rat Penat, del qual ja vam parlar a l'episodi anterior, però que per fer 5 cèntims poder dir que presenta tota la càrrega simbòlica relacionada amb la conquesta de València i Jaume I. També trobem personatges com la Delicat de Gandia, que tota la vida al meu poble s'ha dit que volia cagar però no podia, i que realment respon a la història d'una jove la qual anava caminant pels carrers del seu poble i li va caure un pètal de jasmil al cap. I d'aquest colpidor pètal va caure fulminant a l'instant.
D'altres personatges que també heu pogut veure són el Tirisiti, que és un dels protagonistes del Belén de Titelles Alcoià, el qual la vesprada del 4 de gener es passeja pels carrers de la ciutat en el ban reial que anuncia la imminent arribada dels Reis Mags a la ciutat. Ara només ens queda per mencionar un dels gremis més prolífers del nostre imaginari, i és que no sé si recordeu els gegants. Concretament, a aquesta cançó trobem el gegant del romaní, popularitzat a les rondalles d'Enric Valor, però també trobem dos dels gegants mitològics fundacionals de la ciutat de Castelló, com són Tombatossals i Arrancapins. Si volem completar-los, caldria mencionar també a Tragueme, Bufanúvols i Tragapinyols, els quals deu ser que no ajudaven a la rima de la cançó. I bo, Almudena, tu coneixes alguna història relacionada amb gegants? Mira, jo de gegants sé una endevinalla. És el teu moment. Vinga, va. Un gegant molt gran amb les castanyes penjant. Diuen que sí en el públic perquè ho saben, doncs digueu-ho. La palmera, clar, la palmera, ja esteu mal pensant. Però jo volia dir una cosa en favor de la Delicà de Gandia, puc? Sí. Que realment la Delicà era de Gandia i a Gandia, a la col·legiata, hi ha un gesmil de pedra, val? No, pobra dona, és que no ha de passar a la posteritat com una dona tan delicada i el que li va caure devia pesar un parell de tones, si més no. Posava en internet que 400. 400. 400 quilos. 400 quilos, doncs això, 4 tones, no? En realitat has de saber que hi ha llops canuts que mai tenen prou, es volen menjar a tot el ramat, cabres desassustades demanen pietat, bruixes, curruixes, homes del sac, putonis amb sotana que van predicant, princeses que xuclen la sang, però tu has de ser valent, perquè anirem a trobar-te demà en peixet, per i passejarem, veurem la cara oculta de la lluna, escalarem el cim metal, tocant el sol per a dir-te cada pas. Que la vida te vaya bonica, que la vida te vaya bonica, que la vida te vaya bonica, que la vida te vaya. Facis cas de l'home del sac, afronta putonis i llocs en fan braig, creu-me, tu vals més que totes les seues mentires, ja aprèn a volar cada dia més alt, sense oblidar és que t'han d'estimar la vida quan... De la vida bonica dels vàters destaquen els llops, les princeses, les bruixes, el butoni, però com que ja ha aparegut a dues cançons, no podem passar per alt la presència de l'home del sac, el qual és el llibre que trobeu així, per als que esteu a casa sentint-lo, tenim el llibre de l'home del sac d'Almudena Francés damunt la taula, i el qual serà la història que començarà a contar-nos ara Almudena, i és que no podíem perdre l'oportunitat que es contara que es conte. No sé si conegueu a Carmeta. Carmeta és una xiqueta que té 2 cames, 2 braços, 2 peus i un cap ple d'històries i també d'idees. I alguna idea és bona, però la resta no. Carmeta té una mare i la mare també té cames i braços i aquestes coses i un cabàs ple de paciència, la que li calia per a criar a Carmeta. El que passa és que el cabàs el tenia foradat i de tant en quant el cabàs pixava paciència. Carmeta vivia en una casa que hi havia al costat d'una casa, i s'hi fera fins un carrer. Al carrer el creuaven altres carrers fins a fer un poble. El poble era el poble de Beniboràs. Beniboràs tenia bancals i un barranc i un riu, i en el riu hi havia porcs, senglars, com en tots els rius del nostre benvolgut país, i hi havia una muntanya que es deia Pujassí. El riu es deia Passa i Riu, la muntanya es deia Pujassí, i a la muntanya hi havia una cova, però jo de la cova no vull parlar. Parlarem de Carmeta. Carmeta un dia li va dir, mare, vull xocolata. Calla, xocolata no n'hi ha. Mare, no digues mentides que jo l'he vista. Sí, però no vaig a donar-te'n perquè ara anem a sopar. Mare, jo ja vaig sopar ahir. Xiqueta, s'ha de sopar tots els dies. Ai, mare, que pesant això de que s'ha de sopar tots els dies. Mare, jo vull xocolata, que no n'hi ha xocolata. Bé, Carmeta es posa tan insuportable. Podeu fer-se una idea o cal que jo vos faci la insuportabilitat de Carmeta? Mare, vull xocolata, vull xocolata, vull xocolata, vull xocolata. Saps? Els xiquets de vegades pensen que els adults són sords.
no? Vull xocolata. I la mare feia ioga, pilates, milfundes i jo que sé quantes coses, i aleshores era capaç d'entrar dins d'ella i no escoltar a la xiqueta, vull xocolata. Com la mare no l'escoltava, va anar al gat. Vull xocolata. El gat al principi corria i després es va enroscar com una naseimà mallorquina, com fan els gats, i es va dormir. I ja podia dir vull xocolata. Com ningú li feia cas, va botar al sofà, vull xocolata, però la mare... El cabàs ja pixava un poc, però la mare calmada. Però Carmeta en aquell moment va agafar un rotulador punta gorda permanent, color negre, i va escriure a la paret. Ho heu vist? Els que estan a casa no. Carmeta va escriure a la paret, vull xocolata, amb B alta. I la mare va alçar el ditet de Sant Vicent. Se'l va posar a l'entrecella. Va juntar les celles i quan una mare se posa així, això fa més por que una pedrega d'estiu enmig d'un bancal d'hamburguers. La mare va mirar a la xiqueta. Qualsevol dels que esteu així, que teniu una edat, hauríeu arrencat a córrer, s'havíeu engenollat a terra i li hauríeu dit, mare, perdona, però aquella xiqueta va mirar-se i va dir, què passa? I la mare li va dir, Carmeta, o t'estàs quieta, o vindrà l'home del sac i se t'emportarà. I Carmeta va mirar a sa mare i va dir, mama, a mi l'home del sac, plim. Què t'ha paregut? Mira, la mare quasi l'ofega, però la xiqueta li va dir, mira, mare, segur que en casa de l'home del sac hi ha xocolata i me'n dona fins que em caiguen les dents. I podré veure la tele fins que els ulls me toquen a terra, mare. Així que jo me'n vull anar a la casa de l'home del sac. Carmeta, on te'n vas és a dormir? Sí, mare, perquè em dóna la gana, no perquè tu m'envies. I Carmeta se'n va anar a dormir. La mare també, perquè sabia que era l'única manera de carregar el cabàs. I allí dormien el gat, dormia Carmeta, dormia sa mare, dormien tots, tret de les paraules de la mare de Carmeta, que anaven rebotant per la casa. Vindrà l'home del sac i se t'emportarà, vindrà l'home del sac i se t'emportarà. Les paraules van eixir al carrer, vindrà l'home del sac i se t'emportarà. Les paraules va creuar el riu, vindrà l'home del sac. Van pujar la muntanya, vindrà l'home del sac. Les paraules van arribar a la cova. I quan van arribar a la cova, van entrar, van pujar damunt d'una terrallina i des d'allí miraven. I des d'allí van veure com l'únic habitant humà de la cova es despertava. I feia altres coses gesticulars que a casa no podeu veure, però bé, se treia un moc del nas, se'l menjava, rascava el cul i una aixella. I fet allò, les paraules van dir, eixe és l'home del sac. I van rebotar i van entrar per l'orella bruta, dreta i peluda de l'home del sac. Quan a l'home del sac li van arribar aquelles paraules va dir, una comanda d'una xiqueta. Feia 100 anys que no me cridava ningú per a que me menjara la seva filla. L'home del sac es va emocionar i va buscar el perol de cuinar xiquetes. Jo no sé per què, quan conté això a un grup de gent, les xiquetes en este moment me miren en cara de per què m'ha portat així ma mare? I les mares pensen que no està tan mal. L'home del sac busca el perol i després busca un llibre, el llibre de receptes de cuinar xiquetes. I en aquest moment es posa a buscar receptes. I jo sempre pregunto, si t'hagués de menjar una xiqueta, com te la menjaries? A mossos, crua. Tu estàs ben farta, clar. Crua. L'home del sac va buscar. Les mestres sempre diuen, volta i volta, rapidet, saps? Rapidet. Però l'home del sac va trobar una recepta que li venia molt bé. Xiqueta al forn en creïlles i ceba. Tenia creïlles, tenia ceba, tenia forn, tenia perol, només li faltava la xiqueta. Així que es va posar les botes que el convertien en un home botaor, la gabardina que el convertien en invisible i se'n va anar pegant botets fins a casa de Carmeta. I quan va arribar va pujar per la façana, va obrir la finestra i va entrar. I aquí es va trobar dins? A Carmeta. Carmeta que dormia com un ou fregit, que s'espatarra, sabeu? L'ou pareix que ocupa poc, però tu el tires a la paella i s'espatarra, com les xiquetes, damunt del llit. I allí estava Carmeta dormint, i l'home del sac la volia tocar, però és que les xiquetes crues li feien fàstic. Així que la va espentar a culastrons dins del sac. Es va penjar el sac a l'esquena i la va posar a la cova. I sabeu què va passar? Doncs haureu d'anar a una biblioteca, agafar el llibre Espanta la por i saber què va passar. No?
que obedients. No vull un país anal. Tinc la mezcla però no compare. Tinc la molla que no té los trapes. Du la bossa que la posa guala. I du la bossa que solta la guala. Mesmusa, la teua excusa, no vull ser jo la teua musa. En la se m'estorrufa quan veig pallera fa corfa. Alerta amb la pellarfa, se t'han quedat paluegos com lluentons. En l'aparato de les dents, Mesmusa, vore't gratar pedra. De qui falla aquell que esnifa sense cendra. I passem a la següent cançó, que es va publicar l'any 2021 i que és obra dels artistes Aina Palmer i Aina Coda. Abans escoltàvem en la cançó Farem Saó que s'esmentava el Moro Musa. I ara aquesta de Palmer i Coda es torna a repetir. Aleshores, vos pregunteu, sabeu qui és aquest personatge? El públic diu que no. Doncs el Moro Musa el podem trobar dins de la categoria d'espantacriatures, que es va dur a terme per l'edició La Maria no té por de Francesc Gisbert. Aquest personatge es materialitza a coves i llocs abandonats. La seva història conta que és un rei que pergué les seues terres a mans dels cristians que van conquerir València i ara, com que revenja a casa als xiquets valencians. Concretament, aquells que ferosos i malfaeners. Però, com tot en aquesta vida, hi ha una manera de que el Moro Musa no t'acase. I és que, si tens por i penses que el Moro Musa està a punt de casar-te, el que has de fer és ajuntar els punys en els polses mirant cap a tu i portar-te-los al pit i dir: «Ves-te'n, Moro Musa, o moriràs com una puça». Seguim amb Palmer, de Butonis a Trolls. És el títol d'un treball didàctic d'Aina Montferrer Palmer i de Jordi Palau, que van estar a la trobada del voluntariat lingüístic, fet a partir d'algunes de les cançons del grup. Particularment, el Butoni és altre dels personatges que han aparegut a les diverses cançons. Ell és fosc i s'oculta a les tenebres. És un dimoni, esperit o monstre que es dedica a fer malifetes a xiquets i a no tan xiquets. Concretament, és un especialista en dietètica infantil, ja que apareix de manera recurrent per fer por als xiquets menjadors. Això en cas que va passar a la villa de Penàguila, un castellós i escarnifador per cert. Ja dir-vos que aquesta vila és un vell racó enmig d'intrincades i horribles muntanyes. Devora el poble, treballa una costera vorejada d'oms gegantins i al capdavall hi ha una font i els aparells on les dones es fan el cua. De dia hi ha dones llamant, però a les nits soledat i misteri, sols la remor de l'aigua i el don del vent. No aneu de nit a llevar a la font, perquè una volta al camí de desembre que ja es compartiré per ells. Aquesta història és un dels clàssics que conta Almudena. Fa just un any que nosaltres la vam escoltar per primera vegada i des d'aleshores no podem deixar de preguntar-nos: Almudena, quantes vegades l'has contat? No m'importaria contar-la 1000 més. Estàs preparada per a contar-la com a 1000 una vegada més? M'encanta. Clar que sí. Tota teua. Mireu, diu la cançó que davant hi ha un camí que està plantat d'oms. Ja no, perquè sabeu que va haver aquella malaltia de l'om. Però després hi havia plataners, però sabeu els problemes que genera per a les al·lèrgies? Tampoc hi ha plataners. No sé què n'hi ha. Jo que sé, plantaran vinya, no ho sé, què van a plantar. Loreto, que és la meva amiga de Penàguila, que en tinc més, però Loreto és una d'elles. Loreto diu, és que cada alcalde planta una cosa. I diu, pues sí que li creixen ràpid els arbres a ser els alcaldes, o sí que duren els alcaldes, no sé què pensar. Però ella, que és qui me conta aquesta història, em va dir que tenien a Penàguila una xica que era molt valenteta, molt valenteta. Sabeu les valentetes valencianes, no l'embalà és que anem? Doncs Toneta anava sempre molt embalà. I quan li deien, no has d'anar a llevar a la font a la nit, ella deia, no és d'anar, no és d'anar. I per què no és d'anar? Doncs jo vaig, que a la nit no hi ha ningú. Així que, com deia el senyor Valor, cada nit agafava una ferrada amb la flaçada, que tu dius, senyor Valor, totes les nits llevar la manta, per què? No?
A veure, no? En una volta a l'any, no n'hi haurà prou. Totes les nits havia d'anar la xicona en la manta i pujar-la a banyar, que sabeu el que és pujar una manta a banyar de la font de Penàguila al poble? Però bé, ahir la tenim eternament, gràcies al senyor Valor, no? La xicona tots els dies baixa la manta, puja la manta. Doncs bé, aquell dia baixava ella en la seva ferrada cap a baix i diu que els oms feien unes ombres que semblaven mans sarmentoses que t'anaven a agafar. Que això ja fa por. Però, Toneta, a mi això no em fa por. I baixava a poc a la font. I tant va el cànter a la font que al final es trenca. I una nit baixant va sentir ué. I va dir, ué, i això què és? Ué. Va dir, això pareix una cabra. S'haurà perdut la cabreta. Ué, diu, una cabra no. Diu, ai, una gata, serà una gateta. Ué, diu, això és una criatura. I ella s'apropa i allí, a l'ombra d'un fanalet esmorteït, que jo li dic, Loreto, teniu fanals així? Va baixar a la font i diu, no. Jo dic, pues el llibre diu que sí, diu, pues ho va inventar perquè no n'hi havia. Però bé, a l'ombra d'un fanal esmorteït, allí en terra hi havia un xiquet de bolquers, tot embolcallat, en un bolqueret blanc. Toneta, que me'l veu en terra, l'agarra i l'ix, un instint matern que ella no sap d'on l'ix, se l'apropa al pit i comença a cantar-li no, xiquet, Toneta el donarà calentoreta. I en això que es mira la criatura que havia estat plorant i la criatura se li relaxa el semblant, somriu un poc i ella li pot veure les genives i quan li veu les genives li diu mira-lo, si pareixia acabat de néixer i ja té dentetes. Este silenci és per a crear tensió, perquè com en casa no podem veure'm la cara. I la criatura va obrir la boca i li va dir i que els xalets també! I Toneta va agarrar la criatura i la va tirar en l'aire. No ho feu en casa, val? Abans de tirar una criatura en l'aire, pensant que és el dimoni, has de comprovar dues coses. La primera, que té la boca plena de queixals com a punys, i la segona, que té els ulls rojos, val? Si és una de les dues, no val. Ha de ser les dues. La va tirar en l'aire i va fer una olor a sofre, però Toneta ara tenia dues opcions. O se n'anava a casa o anava a la font. Què hauríeu fet vosaltres? Per això no passareu a la història com Toneta. Toneta, que es volia passar a la història, se'n va anar a la font. I va dir una renteta ràpida i prou. I allí que va clavar la flaçà a la xicona en l'au i a gelar i es va posar ziqui-zaca, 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 ziqui-zaca. I mentre estava llevant allí, que tenia les mans carpides d'aquella aigua gelat, ziqui-zaca. Heu estat mai a Penàguila? Heu vist la font? Sabeu que té 20 xorros, la font? Bueno, en realitat en té 17, però bé, una vintena, val? Doncs mentre ella estava en un dels xorros allà, xiqui-xaca, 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 resulta que per darrere se li va apropar una presència que ella no la va veure, perquè les presències no s'han de veure, per això es diuen presències, perquè les sents, les presents. Aleshores, ella sabia que se li acostava per darrere la presència, i Toneta estava allà, ziqui-zaca, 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 però la presència, que tenia 20 xorros, que podia haver-se anat a llevar l'altra punta, no, es va posar al costat de Toneta, a llevar. Per el rabet de l'ull, Toneta va veure que era una dona alta, prima, esvelta, tota vestida de negre, amb una caputxa que li tapava la cara. La dona no portava roba per a llevar, venia lleugereta, però va agafar la seva pròpia falda i la va posar al bessó. I allí es va posar. Zig-zag, zig-zag, zig-zag. I Toneta, xiqui-traca, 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 xiqui-traca. I la dona, zig-zag, zig-zag. I Toneta, ziqui-traca, ziqui-traca, ziqui-traca. Ai, senyora, jo és que li contaria, però vostè pareix forastera, que a mi no igual forastera que del poble, Mare, si se m'ofèn, mire, senyora. Jo és que resulta que baixava cap a si, m'ha trobat una criatura de bolquerets en terra, ziqui-zaca, ziqui-zaca, ziqui-zaca. I la dona, zig-zag, zig-zag. I Toneta, ai, senyora, i la criatura jo l'he anat a agafar en braços perquè plorava. I quan la tenia en braços, senyora, resulta que tenia la boca plena de queixals com a punys. I en aquell moment la dona es gira cara a Toneta. I Toneta veu que al fons de la negror de la caputxa hi havia dos ulls rojos com a brases de foc. I en aquell moment la dona obre la boca i diu, i els queixals eren com aquestos. I Toneta es va quedar
Paralitzar per als que esteu a casa. Gràcies, Berta. I en aquell... Ara és quan vosaltres m'heu de dir, i tu com ho saps? Clar, perquè això al llibre de valor no ho diu. Ara, tu com ho saps? Ho sé perquè Loreto, Fina i Lola, que van cada dia a llevar a la... Així ens senten. Jo els ho dic que van a la font i diu, mare meva, nosaltres no fa anys que no anem, però jo dic que van. Cada dia a llevar a la font se la van trobar. Allí. Paralitzada. Petrificar. I li van dir, xicona, i la xicona ni reaccionar ni res. La van agarrar, que són les tres valentes, la van pujar a casa, la van tapar i 3 dies i 3 nits se va quedar amb aquella careta, pobreta. I a la tercera nit va poder dormir, tancant els ulls, però abans de dormir-se va dir zig-zag, zig-zag, zig-zag. El mateix que sentireu vosaltres esta nit quan vulgueu dormir. No ens arriben els cants, s'haurà mort el poeta. Campanes toquen amor. I ara anem seguint camins de mar i cel, el blau als cims, el so del vent, plaers divins, país diània. Un plor morís que duc ben dins, païnt la fi quan cante jo i balla la muntanya. On els bandolers amaguen coses que contaven sols a les raboses. Udolaven llops per mala fi, gaudint les valls en les nits mentiroses. Sentiu la calma, salmorra i pit sublim. Saleu la parla, andalusins, colliu el frit, umfleu el pit, pareu taula. Ronda una teulada a la 40 mà i unes pupotes refrescant-se per les aigües del Pou Clar, enriallades, sabent-se en casa, carícies d'esbarcers de llepó de bassa. Quan jo vull no ploreu, balleu a la plaça. Aquesta cançó de Zoo, que forma part del seu últim disc, el títol remet a un conjunt de les comarques centrals, que és un terme difós per Joan Pellicer. Aquesta unió es caracteritza per compartir els costums i les tradicions dels pobles coneguts com la muntanya. En especial, els personatges que apareixen ja van ser tractats a la nostra primera temporada. Recordeu les bubotes de la fi del món? I la 40 maula? Doncs, si voleu fer memòria, podeu anar a l'episodi La por és valenciana i allà trobareu les respostes. Això ens demostra que sovint es pensa que tots aquests personatges realment són per a xiquets, però bo, ja ens ha demostrat avui Almudena que no. Així, ara a continuació podreu escoltar l'exemple de música familiar que pot ser és el que la gent s'espera quan parlem de l'imaginari popular i de música tradicional. Ell és Dani Miquel. Els fantasmes ja no tenen llençol, les bruixes curruixes ja no van de dol. La serp de 3 caps sols en queda un, i els dracs d'avui en dia no tiren foc ni fum. La vella pinta, greixets i pardalots, la mumerota, bruixes i bruixots. La Maria fa festes a casa i a tots els ha convidat. Coques fines, punyols de carabassa i tots de riure s'han pixat, s'han pixat. No té por, no té por, la Maria no té por. No té por, no té por, la Maria no té por, no té por, no té por. El públic ha embogit alçant les mans a l'aire. La gent està alçada ballant en la sala. La Maria no té por, no té por, no té por. Aprofitant l'aparició de les bruixes curruixes a la cançó, volem que Almudena ens conte com veu ella aquests personatges que hem qualificat de bruixes, però que potser realment no ho són tant. Quines són les característiques de les bruixes a les teues històries? Quines consideres que són les més rellevants? És que, mira, ahir n'hi ha un tema que a mi me porta un poc. Resulta que de les bruixes sabem una part, no? Sabem, doncs, que
que les van cremar, no? Clar, el primer que ens arriba de les bruixes és que les van cremar. Clar, però, escolta, i per què les van cremar, no? Per què les van cremar? També sabem que s'anomenava bruixa doncs, aquelles fetilleres, no? Aquelles curanderes, aquelles arreglaossos, no? Aquelles dones que sabien fer alguna cosa, no? O aquelles dones que sabien massa, també eren bruixes, no? Però, clar, hi ha una part de les bruixes que és la que més m'agrada a mi, a banda d'esta, no? de saber fer coses, que és que eren molt festeres, no? Els agradava fer festa. I suposo que sabeu, perquè, clar, jo crec que no podem estar així a la UA sense saber el que el gran Joan Borja sempre repeteix, no? Allò que havia dit Jaume Roig, no? El seu espill, no? Que diu, amb cert greix fus, com diu la gent, se fan ungüents. Bruixes tornen. A la nit bornen. Criden. Però mireu, el que deia este home, en este paràgraf, jo ho veig bé, no? Vull dir, eren unes dones que s'agafaven uns ungüents i s'untaven, no? Ens deia Caterina Balriu que les bruixes del País Valencià, de fet, que les bruixes arreu dels països catalans no tenien granera, val? No hi havia granera. Les graneres s'utilitzaven per granar, no? I dic jo que si les güeles nostres anaven ahir totes desrenyonades, no? Aquestes graneres que ens apareixen de rabo llarg, això devia ser després, perquè primer les graneres eren 4 palmes, no? I au, cacau, no? En això s'apanyaven. No, les bruixes agafaven aquells ungüents i s'untaven, senyors, segons el professor Borja, per certes zones. Dubtoses. No, dubtoses no estan. No, clar. Les zones estan, Paula. Feu-se la idea vosaltres mateixos. No hi ha cap dubte de que estan. Això ho senten, xiquets. Ja, no, per això no ho diré. Bueno, jo que sé que els xiquets també ho saben, quines zones estan, i està bé que ho diguem, però bé. I d'alguna manera, no, doncs volaven. Com volaven, doncs jo no sé si era metafòric o real, però bé, anem a intentar trobar ahí diferents mons. Sabem que les bruixes anaven a una cova que es deia Viterna, no? Podia ser Viterna, podia ser la cova de la Verna, Ontinyent, podia ser qualsevol cova de qualsevol poble, perquè on havien d'anar a veure, no? Jo què sé, hi havia discoteques al moment? No. Doncs havien de trobar un moment on fer les festes, no? I com elles volien fer festes privades, doncs anaven a les coves, que allà anaven elles i només els seus convidats. Està bé la cosa, no? Anaven a les coves, però heu de saber que les bruixes eren dones normals i corrents la resta del dia, no? Sabeu la història d'aquell home de Cocentaina que li deien Ciril? Ciril era l'albarder de Cocentaina. I l'home estava fadrí. Mireu, hi ha una primera part de la rondalla de valor que se la llegiu vosaltres, val? Perquè a Ciril el posa pels núvols, i jo què sé, doncs l'home era fadrí, tant pels núvols, senyor Valor, què vol que li diga, saps? Tan bon partit com és que no estava ja casat, no? Clar, és que no cal posar en dubte també algunes coses, no? L'home era un gran partit i era albarder i tenia l'home ahí un mig tresoret guardat i tenia vers, no tenia pares, era treballador, tenia bones mans, i resulta que un bon dia, en festes de Sant Hipòlit, ballant les danses, va arribar una forastera, que ja sabeu que forasters de fora sempre fan millors miracles, no? Així que ell se va apropar a la forastera i la forastera xiquitric i xacatrac i xiquitric xacatrac i com te diuen Vicenteta, doncs a mi Ciril, xiquitrinc xiquitranc, s'acaba el ball i Vicenteta desapareix. Total, que arriba un altre any i altra vegada xiquitric xacatrac, Ciril tot l'any pensant en ella i a les danses de Sant Hipòlit torna a aparèixer. I xiquitric xacatrac i com te diuen i d'on eres i tacatac. Total, que no s'entera de lo que li ha dit la xicona i desapareix. I el tercer any, diu el senyor Valor, ella es veia casant-se en una del poble. Com si fos algo roïn, saps? Casar-te en el poble. Jo què sé, els que s'han quedat pel poble ens hem reproduït i saps? I així estem, no? Sobreviscut, però bé. I arriben les festes, total, que el primer que fa l'home és agarrar-la de la mà i diu, vols que ens casem? I ella diu, casem-nos, diu, però jo no tinc això, va dir, no el preocupes que jo te'l faré, total, que m'arreglen la boda en una setmana, pim-pam, es casen, i així que es casen, ell feia albardes. I ella què feia? Doncs estava desficiosa. Per què? Perquè no tenia res que fer. La dona feia la feina de casa en un moment i després estava desficiosa. I l'home li va dir, xica, per què no m'ajudes? Diu, perquè jo no sóc albardera i no t'haig d'ajudar. Jo, en realitat, m'ha criat en un mas de la Mariola i el que jo sé fer és criar conills i anar a per herbes i tindre unes gallines i uns patets. Xica, a veure-hi tantes. I l'home li posa un corral. I ella ahir, més contenta que pagar, i se n'anava per herbes i tornava. Per això de que la dona se'n vaig per herbes, Això ja...
Això ja no caia tan bé, s'haguera quedat en casa, però clar, anava per herbes, se n'anava per herbes, tornava i l'home diu, és que la cosa és que igual té que estiga nevant, que estiga fent fred, ella ha d'anar a per herbes, sempre a per herbes, serà possible. Total, que un dia va i la guaita a veure què fa. I veu que ja el que veu ja no li apanya, però ella arriba i diu, és que ha anat a buscar aquestes herbetes, perquè són especials per a fer la digestió del sopar. I el dissabte li dona unes herbetes, una tissaneta després de sopar, que Ciril es pren. Li entra un mareget, ai, xica, quina son que m'ha entrat, me'n vaig a dormir. I al sant demà se troba la seva dona que està més contenta que no havia estat en els últims temps. I així un dia i un altre dissabte, fins que al final Ciril, que tonto no és del tot, diu, esta dona em dona a mi aquestes herbetes, anem a veure què. Total que la tissaneta l'agarra i no se la veu, igual que feia ella, tira la tisana per la finestra i es queda despert. La dona, al cap d'una hora, s'alça del llit i se'n va a la llar. Es queda nueta i agafa un ungüent que ella mateixa s'havia fet, s'unta tota i diu, dalt fulla, llis per la finestra, xiu! Però abans d'eixir diu, no crec en Déu ni en la Mare de Déu. Ix per la finestra i se'n va, i l'home es queda allí dient, ara tinc una dona descreguda, bruixa, no sé quant, ara jo què faig? Ara digueu-me, sou Ciril vosaltres i què feu? Doncs ell callar, va callar. I a la setmana següent me la torna a guaitar. I quan la dona està untant-se li diu, jo també vaig. I diu, doncs vine que ja veuràs que t'apanyarà, veuràs que bé que ens ho passarem. Això és el que jo volia, que tu te'n vingueres en mi. Total, que quan està a punt de dir això de jo no crec en Déu ni en la Mare de Déu, l'home li pica tot però ho diu. I per dalt de les fulles, i allà que se'n van per dalt de les fulles, i arriben a una festa. Una cosa. Allò era un festival, tot de bruixes i bruixots allí. Diu Llorenç, el gran Llorenç deia que les bruixes no aterraven, agranaven, no? Perquè clar, quan arribaven a terra amb les graneres això era agranar. Elles com venien sense granera doncs abaixaven i allà van començar a fer una paella i va ser una festa que riu-te dels festivals eixos que fan ara, Allà, allà era un despitote, tots ballant, allà, imagineu, sabien de totes les herbes, allà anava la cosa, vinga, feien de totes les herbes. Total, que clar, tenien fam. Havien fet una paella, fan la paella, s'assenten a menjar la paella i quan tasten la paella faltava la sal. I Jerònima, que havia de portar la sal. Tots xillant, i Jerònima, me cago en Jerònima, un altre, visca Jerònima, allí s'arma un santo Cristo i sort que apareix i esta me diu, ai mare de Déu, menys mal que ha aparegut la Jerònima, porta la sang i prova la paella i solta ella. Que dos dits de cap no tenia, que diu, ai, per l'amor de Déu, que bona està la paella. Què va passar? El van tirar d'allí, el van tirar com tocava el van tirar. Hi ha altres versions, que no és la de valor, que diuen que l'home es fa bruixot i tots els dissabtes se'n va la dona a ballar. I a mi este final m'agrada més, saps? Que l'home diu, això m'apanya a mi, jo entre setmana ja faré albardes, però el dissabte tu i jo, ara li diuen anar al Meneíto, als balls de saló, no sé què, però abans era anar-se'n, no?, a la festa de les bruixes. I també heu de saber que aquestes bruixes... Tinc 3 minuts o 4 minuts més? Tot el temps que vulguis. Fins que mos tiren? Sí, no? Pues això ho talleu ja, o no? No, realment no, està per tu. Clar, ara hem vist les bruixes des de dins, no? Des del que era ser una bruixa. Però, clar, en els pobles, les bruixes feien... Clar, la gent sabia quan s'enjuntava les bruixes i també sabien que se'ls podien anar a demanar coses. I com que ja he anomenat el gran Llorenç, el gran Llorenç contava un conte que era Roc el Panxut i Pepet el Geperut. Roc el Panxut tenia una qualitat sobrehumana, exactament a l'altura del ventre, redona i gran. I la qualitat de Pepet la tenia a l'esquena. Així que un tenia un gep, l'altre una panxona. Un dia estaven els dos allí sopant tranquil·lament en el bar quan entra un home i els diu, escolten, vostè tenen aquest gep i vostè tenen aquesta panxa, no se'ls ha corregut mai anar allà dalt a la cova un dissabte de lluna plena i demanar-li a les bruixes que els lleven el gep i la panxa? No se'ns havia corregut i diu, mire, vaig amb vostès. Elles fan una pregunta i és molt fàcil. Així que el primer dissabte de lluna plena, Pepet se'n puja a Serra amunt.
sense dir-li res a Roc, perquè es veu que havien d'anar d'un en un. Puja serra amunt, i l'home pensa, ai mare, a veure si la pregunta és difícil o no, s'amaga darrere d'un esbarzer i allí està l'home, i comencen a arribar bruixes de tots els tamanys, comencen a arribar bruixes, però a veure quina d'elles més guapa, més templa, a veure quina d'elles més redona, a veure quina d'elles estava més bona, l'home allí estava, algun bruixot apareixia també li apanyava, l'home estava allí, estava mira, pensant, mare, jo el que vull que ser una bruixa també. En realitat és el que pensava. Però total que les bruixes van fer les seues pòssimes, van dir els seus sacrilegis, i en una d'aquelles es van posar a cantar la cançó. Dilluns, dimarts i dimecres 3, dijous, divendres i dissabte 6. Dilluns, dimarts i dimecres 3, dijous, divendres i dissabte 6. I la bruixa Manaora, que deia Llorenç, que a mi m'agrada molt dir-ho així, es va posar enmig del roc i li va dir i diumenge... El Pepet, que bobet no era, va dir, eixa és la pregunta. Va eixir i va dir, 7, diumenge 7. I la bruixa li va dir, qui ha dit això? Va dir, jo. Pepet el geperut, que ha vingut així a veure si en lleven el gep. I va dir, doncs per la llei de l'embut, que li lleven el gep en un minut. I el gep se li va llevar de l'esquena com si fos una motxilla, se li va desencaixar, xuc, i va desaparèixer per la cova. Quan va baixar el dia següent al poble, Roc li va dir, che, Pepet, el veig raro, has anat a la peluqueria? Diu, no, home, fixa't bé. Diu, portes camisa nova. I diu, que no, fixa't bé. Diu, home, no caiguis-m'ho tu. Diu, home, el gep. I diu, sí que és de veres, no tens gep. I com ho has fet? I diu, ha anat. I han fet una pregunta molt fàcil. Ves tu a la propera. I la propera, que el dissabte cau en lluna plena, Roc el Panxut es prepara 3 entrepans, que la panxa uno no la té de baix, se'n prepara uno pel principi de la costera, el segon a la meitat i el tercer per l'arribar, però se'ls menja abans d'eixir, arranca costera amunt, quan t'arriba s'amaga darrere l'esbarzer, però clar, per molt que s'amague la panxa el delata. Arriben les bruixes, l'home es queda allà sorprès de tanta bruixa, es queda parat de la bellesa que veia, i en això que les bruixes fan tot el que havien de fer i després, clar, com havia d'estar l'home? 3 entrepans, la pujar al castell, aquella a la cova, què voleu? Pues estava dormint-se, endormiscat. I les bruixes allà comencen dilluns, dimarts i dimecres 3, dijous, divendres i dissabte 6. Dilluns, dimarts i dimecres 3, dijous, divendres i dissabte 6. I la bruixa Manaora enmig del roc li diu i diumenge... Estava dormiscat, entengueu-lo, L'home estava ahí, diu, diumenge 8, diumenge 8. I la bruixa diu, com que 8? Diu, qui ho ha dit? I diu, jo, Roc el Panxut, amic íntim de l'ex-Pepet el geperut, que ha vingut així a veure si en lleven la panxa. I diu, doncs per la llei de l'embut, com vostè s'ha equivocat, que el gep de Pepet el geperut li'l posen en un minut. I així que l'home va baixar redolant, de la serra baix, clar, perquè ara era redó per davant i redó per darrere. I així va ser la resta de la vida. Mira, el pal i el punt eren els 2 amics, uno tieso i l'altre redó. I això era obra de les bruixes. I els 2 van quedar contents i pagats. Seguim amb Dani i Miquel, però canviem completament la temàtica. I és que dins de l'imaginari popular no tots són personatges que hagin de ser màgics, com les bruixes, sinó que trobem d'altres, com els roders, els quals són personatges reals que també han calat el nostre imaginari i a la nostra imaginació. De vegades, moltes són idealitzats, romantitzats. Per exemple, recordeu el mascarat de la cançó Farem Saó que hem escoltat al començament? D'acord, doncs aquest també era un bandoler. La tona de Pedreguer, matiner i astut bandoler, el manco de Calderón, Socarrat i Rodamón, el barbut de Crevillent, causa terror a la gent, germans seguit de Gaianes, excaven túnels amb ganes. Per la cala del Finestrat, Roman Pinet amagat, i Joan de la Marina, cap de banda i cosa fina. Pistoles, trabucs, navalles, fugint de l'autoritat,
riba hi ha un xicot, fugitiu, desgraciat camot, de Castells el Tort Mitjana, assalta camins amb sanya. A la Llosa hi viu Miquelet, gran alcalde. Bé, ens quedem en Camot i enllacem la següent cançó on també apareix aquest personatge. Vandals, bandolers, bandes de roters, vandals, bandolers, jonquis dels diners. Vau jugar a ser Camot, revolcant-se com a porcs a les clavegueres del poder. Palco puro, pura dreta, massa visa, poco clase, putres, cocabous i missa. Vaya a la barca al paradís, contrabandista, que trista la mort si el teu nom surt a la llista. Mira com corrien s'amagaven entre portes, trien qui és la víctima, faran que no els delaten. Miren d'escapar de les seues pròpies trampes, hi ha qui no suporta la pressió i no respira més. Qui la fa la paga. Si busquem la definició de quedar com Camot al diccionari bo, als recurs de fraseologia, realment trobem la referència d'eixir malparat o tindre poc èxit a una acció. Fins i tot podem trobar expressions en Camot com quedar com Camot, una cama sí i l'altra a l'hort. Però realment aquest personatge és un xativí anomenat Francesc Navarro, el qual no volia seguir l'ofici del seu pare i per viure va decidir cometre xicotes robatoris. En un d'eixos robatoris va entrar a casa d'un canonge, el qual, abans d'enxampar-lo i com que anaven els seus amics, es va posar a xillar allà al final del passadís. I els amics van decidir que el millor que podien fer era tallar-li el cap i despullar-lo, perquè era millor que ningú sapiguera que havia sigut ell. Decidida avançar fermament per damunt de tots els encanteris, vas deixar anar silencis mil·lennis de ferro roent. En els cabells dus la força dels vents i en la mirada l'estel de l'alba, ni sumissa ni cortesana, guardiana del temps més present, mentre de vida i de besos humits, sigle complet de la lluna i de l'aigua, la decisió, la unitat, la màgia, la dama dels fills de la nit. Dona d'aigua, esperit rebel del bosc, criatura de la lluna. Quan la nit s'acosta, ella puja la gràcia. Dona d'aigua, sentinella de tresors, punyen certs i els que n'anua. Quan la nit s'acosta, colpejada al vell mig de l'ànima, tu que mai vas baixar la cara, companya, senyora del cel, il·lumina la nit dels teus fills, per poder admirar la bellesa de dona valenta que trenca les vides d'estel. Ei! Per a totes aquelles dones que defensen el seu dret a decidir lliurement vestit del seu cos de lluita i harria, dona d'aigua parla. La Gossa Sorda també va dedicar tota una cançó a les dones d'aigua, com hem pogut escoltar. Aquestes dones són esperits femenins associats sempre a un lloc concret. Just aquesta està vinculada al barranc de l'Encantà, a Planes, al qual pot ser en un futur dediquem un programa sencer. Però podem fer-ne un xicotet tast, ja que, com el seu nom indica, estan relacionades amb l'aigua, la qual era el principi de vida i de mort. A més, cal destacar la seva bellesa. A la tradició oral podem trobar diversos enamoraments entre dones d'aigua i pastors. Nosaltres coneixem a Planes, a Teulada, però pot ser Almudena en coneix alguna més. De dones d'aigua, clar, n'hi ha allà on hi ha aigua, no? Clar. I
N'hi ha moltes al Pirineu, per exemple, al llibre de Pep Coll, Muntanyes maleïdes, trobem tot un seguit, jo què sé, potser n'hi ha 20 dones d'aigua que deixaven les seues robes al costat del riu quan anaven a banyar-se, i si algú era capaç d'apropar-se i agafar una tovallola, una roba d'aquella dona, doncs ja tindria per sempre fortuna i bona sort. A Planes el que es conta, i el que es conta a altres llocs, és que el pastor, quan arriba, en realitat, jo no sé si se'n coneixen de pastors que s'han enamorat de dones d'aigua, perquè se n'haurà anat a viure amb elles i nosaltres l'haurem donat per desaparegut i no sabrem en realitat que el que li ha passat és que ha passat a millor vida de veritat, no? Però mai millor dit. Però el que els passava als pastors és que quan se'ls apareixia aquella dona d'aigua, clar, no apareixia, a veure, tu vas aparèixer una vegada com a sort, si eres una dona d'aigua afortunada, una vegada a l'any. Si eres una dona d'aigua desafortunada, una vegada cada 100 anys. Tu no creus que vas arreglar-te un poc? Clar, com apareixia la dona? Doncs apareixia ben arreglar, amb les seues millors joies, engalanada, no? I quan apareixia, la dona se li quedava mirant al pastor i li deia: què vols, les joies o a mi? A veure, tu eres un pastoret, no? Penses, si tria la dona, igual em toca mantindre-la, no? I jo no tinc per mantindre ningú més, no? Triaré les joies i després igual la dona se'n vol vindre, això ja no ho sé, no? Clar, l'home triava les joies i ella li deia, burrot, per ser així de burrot, ara jo desapareixeré i ja no seré, i ja ni jo ni el castell formarem part de la teua vida. En realitat, en les rondalles acaben dient, ja no serem teues. Per escoltar, a mi això tampoc no m'apanya, com que seues, no? Per què? Per encertar una resposta ja. I clar, i la dona d'aigua torna a desaparèixer 100 anys. Així que si aneu a Planes, el 23 per la nit de juny, la vespre de Tots Sants, i aneu amb els xiquills de l'escola que van per la nit i es posen a la voreta d'allà, del riu, i quan són vora les 12 de la nit li tiren una corda, que és que, clar, la modernora el que fa, li tira una corda per si la xica està a punt d'eixir, que s'agarre, no? S'ofegue allí. I resulta que sempre que es tiren de la corda apareix una de les joies. I ja va uns quants anys que van, saps? Jo no sé si no acabaran amb les joies de la encantada, jo no sé si després faran com els peixos que es tornen a tirar a l'aigua o què, però bé, és ben bonic si voleu anar com estan intentant mantenir la tradició a Planes, com estan intentant fer que les criatures s'emocionen amb algo tan senzill com pot ser això, la possibilitat de que en algun lloc hi hagi un castell ple de tresors, que si no és la imaginació, un castell ple de tresor del que sempre te'n tornes amb les mans plenes. I amb això, ara ja arribem al final, no sense abans acabar amb la nostra tradicional frase feta que ha triat Almudena i és... Així el més tonto apanya rellonges. Ara sí, volem donar les gràcies al Servei de Llengües de la Universitat d'Alacant per haver-nos convidat a fer l'acte de cloenda de les jornades de la primavera musical. També gràcies a David per ajudar-nos a preparar el programa i confiar en nosaltres i en el projecte. Al públic per haver vingut a veure'ns i a Almudena per acceptar la nostra proposta i ser una referent de cap a peus. Esperem que ho hagis passat molt bé, tu i el públic que està ací. A més, no ens podem anar d'ací sense dir que tots els nostres coneixements els hem extret dels llibres Màgia per a un poble, de Francesc Gisbert, i de La guia inacabada de la fantasia valenciana, de Francesc Gisbert, Víctor Labrador i Joan Borja, per si volíeu fer-les una ullada. I també no oblidar que el Departament de Filologia Catalana ens ha cedit l'equip de gravació, també agrair-los que hagin confiat en nosaltres i que ens deixen fer aquestes coses. I ara sí, moltes gràcies i fins prompte. Almudena, moltíssimes gràcies per haver vingut. A vosaltres, m'heu regalat una vesprada.